Mireu, amb l'inici d'any sempre arriben canvis i aquest 2026 l'àmbit del trànsit i també de la conducció no és una excepció. Si jo us ensenyo aquest artefacte i us dic la paraula balisa B-16, segurament que ja intuïu de què parlarem durant els propers minuts. L'1 de gener canviarà la manera en què hem de senyalitzar la carretera, que hem tingut o un accident i una avaria. Ara de seguida us ho expliquem tot, però primer hem sortit al carrer per saber la ciutadania si coneix què és aquesta balisa i si l'han de tenir, si ja l'han comprada. Tinc l'antiga, que no serveix, però la nova, en vista de les opinions contràries que hi ha, de moment no la penso comprar, perquè considero que no fa el servei que hauria de fer. No la hemos comprado aún en mi casa, pero bueno, sé que se pone en el techo y cuando la pones en el techo, pues en teoría, pues avisa a los demás conductores. Sí, ho hem sentit parlar una mica. Jo no, però tampoc sé el que és. Suposo que si tens un accident l'has de posar, però fins aquí. Jo l'he comprat i està a casa. ¿Y tú? ¿No has comprado encara? No. No, hasta que no se resuelvan problemas de seguridad que están saltando y no. He comprat dos balises per un cotxe, dos balises per un altre i dos balises per un altre, sí. Que és el que marca la llei, no? Em fa l'efecte. Doncs mireu, he canviat d'escenari, ja ho veieu, he sortit de plató, estic aquí a les afores dels estudis de BTV i saludo l'Àlex Requena, fundador de l'Autoescola Requena, benvingut. Hola, molt bona nit. Doncs avui us volem explicar tot, ens volem posar molt pedagògics perquè tothom ho tingui claríssim a partir de l'1 de gener, això de la balisa. Escolta'm, Àlex, del tema triangles, com que ens oblidem, no? A veure, volen que ens oblidem, però jo els tinc... A veure, són molt macos. Jo no els tiraria, aquí estan bé. Aquí estan molt bé. Els guardem al maleter, Els guardem perquè la situació pot demanar, millor posar-los, i jo me'ls guardaria, per això. D'acord, els guardem, tot i que ara explicarem que la cosa canviarà molt. Correcte. I que la paraula clau és balisa B-16. Correcte. El tema armilla, què fem? El tema armilla el tenim aquí, però no pot anar aquí dintre, No, No, l'armilla ha d'anar sempre dintre de l'habitacle. Per què? Perquè si hem de sortir del cotxe fora de poblat, ha de ser amb l'armilla posada sempre. Val. D'acord? Te la poses? Vinga. Perquè ara anem a recrear, doncs imaginem que hem tingut una avaria a la carretera, que ja som a l'1 de gener del 2026, Correcte. que som uns conductors aplicats. Escolta'm, baixem, et sembla, el capó? Doncs això que deia, això amb el nostre cotxe de BTV. Som uns conductors aplicats. Àlex, hem fet els deures, tenim una avaria. Què fem? A veure, en principi, hem de parar a un lloc on no molestem, on no patim perills, per exemple. Per què? Perquè si tenim una avaria, el millor és protegir-se. D'acord? Estem dintre del cotxe. Llavors, ens posem l'armilla que ha d'estar dintre de l'habitacle. Però no només l'armilla, sinó també les balises. Clar, perquè si les tinc al maleter no em soluciona res. No, perquè una de les coses de la balisa és que he de posar-la per prevenir de no sortir del cotxe. És l'avantatge. És l'avantatge, però de vegades no es veu bé. Però bueno, això ho veurem ara. Molt important, hi ha balises que no valen. Aquesta ja no val. Ens la vam fer comprar, però això no està homologat. Això és molt important, Sí. Ara ho explicarem. Com Correcte. saber que estan homologades, que són les correctes? A l'envàs posa la homologació. És molt important. Si no, a la pàgina de la DGT hi ha un llistat de totes les balises que són homologades. Correcte. És molt important. Llavors, hi ha diferents tipus de balises, Mira quants unes més models. altes, unes més baixes, però el que és molt important és posar-les en marxa i col·locar-les al sostre. Mira que Veus? Aquesta, fàcil. per exemple, o aquesta, per exemple. Facilíssim. Escolta'm una cosa, com s'aguanten? Perquè porten una base imantada. Perfecte. Això, el que passa que ha d'anar al capó, no? Si ho fem bé Ha d'anar al sostre, però de vegades, segons la situació, pot ser que no es vegi bé. D'acord. Llavors, en principi, si tu creus que es veu bé, tranqui, no passa res. Tu dintre del cotxe i no surtis, d'acord? Però si en un moment veus que és que aquí no se'n veu res, i el millor és posar-la una miqueta més cap enrere, per exemple. Sí. Amb molt de compte, en un moment on no hi hagi perill, sortim, la posem perquè t'assegures que aquí no es veu bé i la canvies. Déu-n'hi-do, la llum que fa, aquesta llum intermitent, tu creus que es veu a força distància? Ara mateix es veu molt bé. Es veu molt bé, realment. Però clar, jo entenc que al migdia, amb un sol espaterrant, potser no es veu suficient. Però de tota manera, hem de dir que les balises tenen una cosa, i és que
la il·luminació, que es medeix en candeles, hi ha un baremo molt ample. Llavors, què passa? Que molts fabricants, sobretot els xinesos, agafen sempre la part més baixa d'il·luminació. Agafem una homologada i que, a més, tingui, per exemple, com aquesta, que és una miqueta més alta. Sí, és cert, que té una base més elevada. Correcte, perquè ara molts cotxes porten el portaequipatges. Exacte. I això, veus, queda una miqueta més alta. I aquesta sí que té una il·luminació, igual que aquesta, que és molt potent i que es veu, o s'intenta que es vegi molt bé. Clar, expliquem-ho tot, perquè aquestes balises no només fan llum, sinó que també envien un senyal amb la nostra ubicació. Aviam, expliquem-ho. Correcte, estan geolocalitzades. Què vol dir això? Que quan les posem en marxa, passen uns segons, ja està enviant informació de la teva situació a la plataforma 3.0 de la DGT. Què vol dir això? Que de sobte el 112 està alerta? No vol dir això. Vol dir que la plataforma 3.0 de la DGT està alerta. I ja saben on estàs. Ara, per exemple, tots els panells lluminosos de la carretera ja posarà... Informarien de la nostra avaria o accident. Perfecte. I també les aplicacions de mòbil, per exemple, dels GPS, etc. Sense fer res, només encenent la balisa. Correcte. Ara bé, si necessitem ajut i que ens vingui un sistema de grua o d'emergències, és el que tu deies, això no ens estalvia la trucada. No, però ja va bé, perquè si parles amb els senyors o senyores que treballen al 112 dirien quin desgavell si de sobte engeguem una balisa i ens truquen al 112. Clar. No, potser això és una avaria menor. Si és alguna més important, llavors sí, nosaltres truquem al 112. Clar, Àlex, tu com a creador d'una autoescola, heu incorporat tots aquests canvis en les vostres formacions? Home, sí, clar. Clar, des del minut zero. A més, no és que l'incorporis, és que l'expliques. Per què l'expliques? Perquè això entra a l'examen. O sigui, però a partir de l'1 de gener ja és material d'examen o potser ara? Ja és material d'examen, sí. Perquè durant aquest any ha conviscut amb el triangle. Ara ja podia tindre o la balisa o el triangle. A partir del dia 1, només Clar. La balisa. Sí, aquesta és la teoria, però abans hem escoltat ciutadans als quals els hem posat al micro i els hem preguntat, escolta, què és això de la balisa B-16? I tu la tens. Molta gent no en sabia res. S'ha fet prou pedagogia? Això és molt important i el senyor de la DGT diu que potser no ho han fet del tot bé i no han explicat, amb el temps que han tingut des del 2021, d'explicar què és la balisa, on comprar-la, com ha de ser, etc. Des del 2021 sabíem que el 2026 havíem de tenir això al cotxe? Sí. Hem tingut marge. I ens han deixat comprar balises que no eren homologades. O al principi deien que era la que valdria, però ara ha de ser aquesta, geolocalitzada. Jo també he fet una mica els deures i he trobat que les homologades són les que en el número de sèrie o el número de producte venen precedides per les lletres L, C o E o i díada, que aquestes, segons la DGT, són les homologades. Al teu parer, com a expert de formació de futurs conductors, era necessari aquest canvi? Molta gent experta en seguretat viària, molta gent experta en la protecció de la gent que està a la carretera, com són els cossos de seguretat, diuen que potser no era tan important i que una bona llum d'emergència i els triangles ja és suficient. A més, clar, ens plantegem per què ara comprar balises que costen entre 40 i entre 60 euros, un gast innecessari, per què? No s'entén massa bé. Hi ha altres països a la Unió Europea que ho estiguin tastant, provant i que s'hagi vist que potser és un bon mètode de seguretat? Doncs de moment no. Som els únics a Europa que ens han som obligat... pioners. Sí, som pioners en la balisa que diuen que serà un abans i un després a la seguretat viària. Bueno, escolta, jo crec que d'aquí a uns mesos podem tornar a entrevistar-te i podem fer balanç d'aquestes balises, que jo no sé si tenim un període d'adaptació o això ja ho hem passat i a partir de l'1 de gener, si tenim un problema i tornem a col·locar els triangles, què ens passa? En principi, a partir del dia 1 és obligatori portar la balisa. Ara també el senyor Pere Navarro diu que potser al principi seran una miqueta, fluixets, que no seran molt exigents, però que la multa, en principi, són 80 euros. Si la paguem aviat, són 40. La meitat. Llavors, ja val la pena comprar una i almenys ens estalviem el rotllo. Escolta, nosaltres des del Bàsics hem posat el nostre granet de sorra perquè tothom ho sàpiga. Àlex, alguna cosa que ens deixem que creguis que és important recordar o creus que ho hem repassat tot? Jo penso que està tot bé. A veure, el que diem, que no passi, que sigui una cosa que estigui sempre guardada. Exacte. I que, evidentment, si
si han de portar piles Això. que portem una de recanvi. Perquè, en principi, ha de garantir uns 35 minuts d'il·luminació constant. Si durant 35 minuts no para. Almenys. Molt bé. Almenys, però no ho sabem. I pila de recanvi. Sí, sempre. Doncs Àlex Requena, fundador de l'Autoescola Requena, moltíssimes gràcies per haver tornat al Bàsics. Molt bé, Un molt bona plaer. nit. Nosaltres avancem amb el següent contingut del Bàsics perquè, mireu, la memòria de la lluita obrera a Barcelona es pot recuperar